Com dèiem a l'inici, hem començat la rutina i amb la rutina aquesta vida frenètica i hem de saber com controlar-la, veritat, Judit? Com baixar el ritme de la nostra vida. Què tal? Com estàs? Bon dia. Molt bé, moltes gràcies, bon dia. D'això intentarem, Sí. no? És una cosa molt complicada, perquè quan ja agafes el ritme de la rutina ja no hi ha un qui et pari. Bueno, és que, no sé, vivim en una època que, diguéssim, en la que estem en una mena de malaltia del temps, en una societat d'alta velocitat que ens empeny a ocupar les nostres agendes, allò que treguin fum, a ser multitaskes, o sigui, a fer moltes coses alhora, en el mateix moment, i a fer-ho tot a correcuita i amb presses. Això realment és bo? Perquè, clar, fins a quin punt, no?, tenir tanta feina i tantes coses diferents és bo per nosaltres i per la nostra salut mental, també. Des del meu punt de vista, diguéssim, clar, si bé ens hem tornat molt productius, o sigui, també fem un ús del temps, no? Vull dir, ocupem, podem fer moltes coses, això acaba anant en detriment, d'alguna manera, del nostre temps personal, no? De l'espai per cuidar-nos, per fins i tot no fer res. Exacte. És important, no fer res, també. I no sentir-nos culpables. Sí. Perquè això no és fàcil. Sí, te sentes al sofà i dius, hauria d'estar fent això i no ho estic fent, ho hauria de fer. Sí. De fet, jo convido a que anem provant de tant en tant l'exercici com un joc de deixar de fer, de dedicar-nos a no fer res durant una estona i a observar com ens fa sentir això. I observar si es va despertant aquest sentiment de culpabilitat, de que clar, hauria d'estar fent això, hauria d'estar fent això altre, hauria d'aixecar-me del sofà, hauria de posar-me a fer coses, perquè està això sense fer. Sentir, connectar amb aquest sentiment de culpabilitat i acompanyar-lo una estona. I dir, ai, mira, el sento aquí, en el meu cos, sento que el meu cor s'accelera, sento que m'està entrant una mica d'angoixa, la respiro, afluixo aquelles parts del meu cos que s'estan tensant. I aprenc a donar-me aquests espais, per petits que siguin, aquests espais en els que gaudir també de la sensació de buit. Cada dia no ho hauríem de fer, hauríem de trobar un moment per dir, doncs mira, no vaig a fer res, em vaig a relaxar i vaig a fer això, intentar trobar què és el que se'm tensa i intentar-ho destensar i saber mantenir l'angoixa però dir-li, marxa, no et vull, no? Més que potser fer-la marxar. No, tenir-la, no? Exacte, d'acompanyar-la i respirar-la i adonar-nos que, clar, fins i tot dir-nos a nosaltres mateixes, clar que em sento angoixada quan no faig res, si és que visc en un món que m'empeny a no parar de fer coses, que m'empenya a córrer, a ocupar l'espai, a ocupar el temps, doncs clar que em sento malament quan estic aturada i no faig res, no? Doncs, bueno, recollir amb amabilitat, que ara estic en un moment que he decidit voluntàriament prendre'm un moment per no fer res, per deixar-me sentir, per acompanyar aquestes sensacions, per respirar-les, i probablement també, en la mesura que em vagi acostumant a fer això, cada cop em serà més fàcil i potser fins i tot arribarà un moment en el que reivindicaré els meus espais de no fer res durant el dia, algun petit espai. Això està bé, jo crec que ho hauríem de fer sempre, trobar aquest foradet i fer-ho. Sí, saps què passa? Que a més la pressió del temps i sobretot la pressió d'ocupar el temps acaba generant-nos molta frustració, perquè, almenys a mi de vegades em genera molta frustració perquè tinc la sensació de que no arribo a tot, i és que evidentment no arribo a tot. Llavors aquesta frustració m'acaba degenerant en molta tensió corporal, acaba generant també molta negativitat, molta rigidesa mental i al final em disminueix la meva capacitat creativa. Jo crec que això li passa a tothom, perquè jo també crec que tothom quan té molta cosa a fer i tot és diferent també el que ha de fer, se't va carregant a darrere i arriba un punt que dius, és que ja no em surt o no ho sé fer o em col·lapso i no avanço. Jo crec que li passa a tothom, això. Clar, per ser creatives, a la recerca on trobar la millor possibilitat per a cada situació en la vida, necessitem d'un espai intern on pugui sorgir la resposta. Quan anem amb les agendes tan plenes, en el fons internament també estem molt plenes d'informació. Hi ha tanta cosa, hi ha tant de pes a dins que és molt difícil poder
adaptar-nos a noves situacions, poder generar canvis, poder trobar allò que realment ens dona plaer. Totalment. Aquesta frustració també, a mi de vegades em desperta molta irritabilitat i això acaba anant en detriment de les relacions que pugui tenir amb altres persones, no? Fixa't que quan anem molt ràpid pel carrer, no tots caminant de pressa, no? Quasi que sense respirar, com ens anem xocant, no? També els uns amb els altres, anem envaint l'espai de l'altre. Perdem d'alguna manera el respecte cap a l'altre. Llavors les nostres relacions també es deterioren, així que per mi és important anar cultivant l'art de la lentitud, que he de reconèixer que em costa, Crec que li costa a tothom, però si ens vols donar algun consell, no? També com ho hauríem de fer, què és el que ens diries? Hem de seguir això sí o sí per agafar aquest art de la lentitud i... Mira, per practicar-lo proposo, per exemple, petits exercicis, com sempre, així que te'ls pots agafar com una mena de joc, a fer-los a casa. Un d'ells podria ser el de practicar la lentitud amb una acció quotidiana, d'aquelles molt rutinàries que les fas de manera automatitzada, com podria ser rentar-me les dents, penjar una rentadora, netejar els plats, coses molt quotidianes que les acostumes a fer de manera diària i que, ja t'ho dic, les fas automàticament, llavors no hi penses quan les fas. Llavors convido a fer una activitat d'aquestes, a jugar a fer-la com si la fessis a càmera lenta. Agafo una peça de roba, observo quin gest, quin moviment han de fer els meus braços, els alenteixo al màxim possible, agafo unes pinces, penjo un costat, vaig respirant i li vaig donant molta presència a aquell moment que pot ser insignificant, però que si el visc plenament amb tots els meus sentits, què estic notant mentre el meu múscul es tensa per fer això? Quina olor hi ha a l'ambient? Puc olorar el sabó de la roba, no? El sabó de la rentadora que ha quedat impregnat a la roba. Sí, això és una cosa que se'ns passa com desapercebut i l'olor de roba neta és una de les millors olors que hi ha. Per mi és molt gustosa. Per mi és molt gustosa. Llavors, si li donem l'espai i el temps, és com trobar l'espai i el temps just i necessari per cada cosa, que cada cosa pugui tenir el seu protagonisme, fins i tot allò que ens pot semblar molt banal, molt insignificant, donar-li un protagonisme i en aquell moment viure-ho amb els nostres sentits. I potser descobrirem que allò que fem de manera automàtica, que mentre ho fem a més anem pensant en coses negatives, perquè la pressa també ens porta a pensar en molta negativitat, a preocupar-nos per coses. Potser si ens dediquem un temps a fer allò lentament, sentirem que, ostres, doncs mira, que bé que em sento, no? Oh, quina olor més bona! Mira, sento, no sé... Els ocellets, no? Sí, sí. Aquesta podria ser una proposta. Una altra proposta interessant, podria ser la d'aprendre a dir no i simplificar les tasques quotidianes. Val veure totes les tasques que ens hem marcat en un dia com avui i mirar aviam quina d'elles la puc simplificar o directament dir que no la faré. Dir que no la faré i també veure què em suposa a mi quan dic que no a alguna tasca que tinc a la meva agenda que de vegades implica altres persones i significa dir-li que no a algú altre. Potser a mi puc tenir més dificultat en dir-li que no a alguna cosa que involucra una altra persona que alguna cosa que tingui només a veure amb mi. I això ens demana també simplificar les tasques, demana també prioritzar què és el que sento que realment és important i què és el que sento que és prescindible. I si dins d'això important m'he reservat alguna tasca que té a veure amb el meu propi benestar, amb la meva salut, amb el meu plaer. Doncs Judit, moltes gràcies per venir-nos a explicar aquests consells bàsics que des de casa tothom pot fer i jo crec que hauria de fer perquè ara que hem començat a la rutina i a aquest ritme tan frenètic que hem dit que la vida continua i segueix, doncs tenir aquest temps per nosaltres, per respirar i dir, mira, també me'n mereixo aquest temps per mi. Exacte, com els animalets, que es prenen el temps per jeure i prendre el sol i el gaudeixen, no? I estirar-se, i sí, també, que ens ho mereixem. Gràcies a tu. Nosaltres fem una